El diumenge 18 de juny, Premià de Dalt va ser el centre neuràlgic del futbol català, i és que la població ha acollit un acte organitzat per la Federació Catalana de Futbol amb Futbolet, Futbol per a tothom, així s'anomena l'activitat, que organitza la Federació a través de la seva fundació. L'Ajuntament hi ha col·laborat activament cedint les instal·lacions del camp de futbol i fent possible que més de 350 futbolistes de totes les edats poguessin fer-ne ús i divertir-se. Bé, pel nostre poble és un orgull tenir avui ser la seu del futbol inclusiu de Catalunya i de l'Estat. Per nosaltres és un orgull i és la continuació de l'aposta que estem fent per l'esport per a tothom, per als valors que té l'esport, els valors positius, fomentar-los per tothom. Aquesta és la clau. La jornada lúdico-esportiva va comptar amb múltiples partits que van omplir el camp de futbol durant tot el diumenge de 10 del matí a 6 de la tarda. Aquesta ha estat la primera edició de l'Enfutbolet. L'activitat busca incentivar la pràctica del futbol entre tota la població, sigui quina sigui la seva discapacitat, així com potenciar la federació de tots aquells que per algun motiu només practiquen aquest esport en entrenaments. Home, espero que amb tot això s'adeqüi el que seria la realitat del futbol amb aquests nanos, perquè són nanos perfectament capaços per competir com qualsevol nano. És molt important perquè juguen pocs partits, els nens amb discapacitat tenen poques opcions de joc i avui és una oportunitat per donar a conèixer l'esport inclusiu. Per tal d'organitzar aquesta macroactivitat es va comptar amb el treball de 40 voluntaris que van fer possible que el dia futbolístic anés rodat. Per acabar la jornada, els equips cecs del Reial Madrid i el Nàstic de Tarragona van fer una petita exhibició futbolística.